Doncs, noies, és la que quedava. Avui som aquí, a la plaça de la Quartera, per saber què sap la gent de Falset sobre neurociència. Seguiu-me, que ho descobrirem. Començarem pel nivell fàcil. Què creieu que és això? Us sona, aquesta il·lustració? Sí? Molt bé, comencem bé. Em sabríeu dir alguna part de les neurones? Axó, la dendrita. Podeu assenyalar quin creieu que és l'axó? Jo diria que és la part aquesta. No? És una de les branques. Una de les rectes. Molt bé, comencem bé. L'axó és tota aquesta branca d'aquí, que ja que heu comentat la mielina, una substància que ajuda a protegir l'axó i ajuda que el senyal elèctric vagi més ràpid. De moment hem situat la neurona, sabem que té diverses parts. Us sona que existeixen els neurotransmissors? Sí. Quina funció creieu que fa? Sí. Una a l'altra. El que fa que s'enviï la senyal d'una neurona a l'altra són els neurotransmissors. Potser el concepte no us sonava, però si ara us dic que em digueu el nom de 3 neurotransmissors, jo estic segur que els sabeu. L'únic que potser no sabeu que són neurotransmissors. Conceptes que us sonaran. Adrenalina. Us activa el sistema nerviós simpàtic, que és que fa que s'acceleri el cor, que suem, etc. Perfecte. L'adenina. L'adenina també és una molècula, però que en aquest cas forma part de l'ADN. Són els nucleòtids de l'ADN. Les endorfines. Què més us relaciona? L'amor. Són un grup de neurotransmissors i es generen molt també quan fem exercici físic. Hi ha una cançó dels Manel, és un neurotransmissor especialitzat en activar els circuits com d'emocions positives. A poc anem fent camí. Em surt dopamina. La dopamina. La dopamina és la que fa que estiguem activats, que estiguem alegres, que tinguem energia. Melatonina. La melatonina no és una neurotransmissor, també cabamina, però no és una neurotransmissor. Ara us faré una afirmació i us donaré 4 opcions i m'haureu de dir quina creieu que és la correcta. Els antidepressius canvien la personalitat de qui els pren. Creieu que sempre, només en adolescents, només si es combinen amb ansiolítics o que és fals, que només regulen l'estat d'ànim? Jo crec que en adolescents. Si les barregen amb ansiolítics. Sempre. Sempre. Fals, només regulen l'estat d'ànim. Sí. Clarament. Sí. Els antidepressius només regulen l'estat d'ànim. La personalitat és més estable al llarg de tota la vida. Doncs, noies, és la que quedava. No canvien la personalitat, només regulen l'estat d'ànim. Doncs què tal? Bé. Per això estem aquí, per aprendre. Superat. Superat, no? Moltes gràcies per l'estoneta.